Som la Issa, el Joan i el Bruc. Som una família de Barcelona i ens agrada molt viatjar. Ara pausarem la vida que tenim aquí i durant uns mesos farem una volta pel món. I a veure què passa. Que pujarem a molts avions. Mira, el primer ens portarà a Nova York i després estarem una setmaneta allà i agafarem un altre